Doncs mira, la fem en tres sentits. L'estat de la ciutat, o sigui, com trobem la ciutat. Un altre, doncs, el nostre paper, el que hem treballat com a formació política, i per altra banda, doncs, és evident que hem de fer una valoració del que està passant a l'Ajuntament i en concret del govern. La nostra ciutat doncs, està patint més, s'agreugen les conseqüències de la crisi i en aquest sentit doncs, tenim un govern feble que no hi fa front. Fa un any, si veiem doncs, les situacions de les famílies, de les persones, doncs, hem vist que en un any ens han retallat més els sous, molts es troben a l'atur, tenim menys capacitat i disponibilitat de renda per consumir i per fer doncs, la vida i les necessitats vitals que necessitem. L'activitat econòmica a la nostra ciutat no incrementa, al contrari, vam veure en uns anys doncs, que el sector que baixava era la construcció i ara està tocant doncs, el sector comercial, a part d'un any que es veu claríssimament doncs, que ens han afectat en una resposta pública als problemes de la gent, amb les retallades en tots els nivells i serveis que necessita la ciutadania. La valoració que fem del treball que com a formació política hem realitzat. Dèiem dues coses molt clares en el discurs d'investidura de constitució de l'Ajuntament, el primer dia del mandat, que nosaltres intentaríem treballar des de la responsabilitat, des de la proposició, és a dir, des de la proposta concreta, inclús agosarada en alguns moments, i en tot cas molt portats pels valors que defensem. I crec que en això hem estat coherents. Ho hem fet a través de les propostes que hem plantejat al govern en el treball diari i concretament en les mocions que hem presentat en el ple. Nosaltres valoràvem, després dels resultats de les municipals, que aquesta ciutat necessitava un govern fort i estable. I en aquest sentit doncs, apostàvem clarament i dèiem clarament que hi havia la necessitat de que fos un govern fort i estable, progressista i d'esquerres. No va ser possible això, doncs, perquè va haver una formació política que en aquest cas va voler que governés Convergència en minoria i que continués aquest mandat en aquesta minoria. Però en tot cas el paper que ens ha tocat és viure des de l'oposició i treballar en aquest sentit propositiu. L'estat o el resultat del que va sorgir en aquell ple de Constitució, un govern en minoria de Convergència i Unió dona un resultat i aquesta és la valoració que fem del govern. Per nosaltres és un govern feble i resignat, no? I bàsicament per una qüestió, perquè no està plantant cara d'una forma rigorosa i decidida i valenta front als retalls que ens venen de la Generalitat i del govern de l'Estat. No pot ser, no? I comentant respecte a aquesta escola que tenim aquí al costat, que un projecte educatiu s'acabi assumint rapidíssimament la proposta que fa el govern de la Generalitat de tancament i com a alternativa a l'ampliació de l'escola Sant Jordi, que el govern es resigni a la primera de canvi a assumir aquesta proposta. Simplement cal mirar que aquesta situació de les hisendes municipals tocades no és una realitat pròpia i única i exclusiva de Vilanova i la Geltrú. Podem posar exemples, multitud d'exemples d'ajuntaments de tots els colors polítics que es veuen afectats. Ho vàrem dir i ho estem dient. El 2008, quan s'inicia la crisi econòmica i ens veiem afectats com a ciutat i com a hisenda municipal greument, tenim una davallada d'ingressos per l'activitat econòmica. És cert que aquesta ciutat tenia ingressos per la construcció i que aquí davallen estrepitosament i en aquest sentit aquest ha estat un factor clau perquè les hisendes municipals, no la de Vilanova i la Geltrú, sinó totes les hisendes municipals es vegin afectats. Culpabilitzar exclusivament de la mala gestió al govern anterior, bé, és una estratègia que s'està fent servir de forma general. Ho estem veient en el PP respecte al govern central i ho estem veient en Convergència respecte a l'anterior tripartit. És l'estratègia de posar el retrovisor i de llançar una mica les responsabilitats del que estàs realitzant tu. Crec que la ciutadania, i al final aquest discurs arriba a ser una mica, per dir-ho així, cansí o que s'està començant a esgotar. Nosaltres sempre ho hem dit, vàrem deixar un centre urbà
en molt bones condicions perquè fos un espai de referent comercial, i crec que en aquest sentit hauríem d'anar completant la xarxa de carrers, segurament que s'ha de completar per fer més referent a aquest centre urbà en l'àmbit, per dir-ho així, comercial. Crec que és clau i en aquest sentit aplaudim i valorem positivament aquesta rectificació, aquest canvi de rumb de les prioritats de Convergència i Unió, que fa que el pas del carrer Llibertat es pugui portar a terme amb un canvi, en aquest cas, d'inversió, l'equipament jove, per a aquest projecte. I en general sabem i som molt conscients, i ho dèiem en el nostre programa electoral, no és un mandat pròpiament de fer grans inversions, érem molt conscients, però en tot cas s'han de fer aquelles claus que serveixin sobretot per l'activació econòmica, per la generació de llocs de treball. I una altra, que per nosaltres és important i que ja hem pogut veure i vam poder ficar dintre del pressupost o incorporar dintre del pressupost una petita partida, per nosaltres insuficient, de 100.000 euros per la rehabilitació. Creiem fonamental que per al pròxim pressupost i en els anys que queden de mandat ha d'haver una partida molt ampliada per al tema de la rehabilitació. La rehabilitació amb dues finalitats. Una, millorar els habitatges, la millora del nostre parc d'habitatges i poder impulsar aquell habitatge buit per polítiques de lloguer, per acabar de completar la necessitat d'habitatge que avui hi ha a la nostra ciutat. I segona, per fer front a un sector, a petita i mitjana empresa de la construcció, que encara ara per ara viu i pot acabar de viure amb la rehabilitació. I bàsicament perquè és un sector, les persones, els treballadors d'aquest sector de la construcció, i a més quan s'estaran i disminuiran, però de manera molt greu, les polítiques actives d'ocupació, de la formació i de la reconversió d'aquests treballadors, serà difícilment trobar sortides per a aquests treballadors i aquestes treballadores, i per tant caldrà mantenir un petit sector de la construcció actiu a la nostra ciutat, i entenem que la rehabilitació pot ser una eina important. Doncs bé, per això demanem la revisió del Pla General. El nou POM ha d'articular i valorar i veure la situació d'aquests sectors que han quedat aturats davant de la crisi immobiliària que estem visquent i que, per tant, s'haurà segurament de replantejar ritmes i les situacions concretes. A l'Eixample Nord tenim l'Hortony i la ciutat ha de decidir què vol per a aquests sectors de la nostra ciutat i quin model bàsic de ciutat volem. Per nosaltres posem dues premisses en la revisió del Pla General. Una, la primera és allò que es faci amb un procés de consulta ciutadana real, que puguem entre tots decidir aquest futur, i la segona, en aquest sentit, que ens serveixi la revisió del Pla General amb una òptica de creació d'activitat econòmica de futur i amb una òptica de donar les millors condicions de vida per als ciutadans i les ciutadanes de Vilanova. I crec que en això la revisió del Pla General és una bona eina i un bon instrument per posar sentar els pilars i les bases d'aquest treball. Crec que ja ho he dit llargament, ha canviat el govern i en això ha canviat la direcció i les bases de la direcció, creient que enlentides, més febles i sobretot perdent el pes del que és una sortida des d'allò públic per a garantir les necessitats bàsiques i els drets fonamentals de la gent. En aquests moments hi ha un govern en minoria que està una mica jugant allò a un joc d'intentar respondre a totes les demandes molt diverses i a vegades molt diferenciades de la resta de grups de l'oposició. Això és complicat de gestionar, pot haver en alguns moments tensió, però en tot cas en aquests moments no hi ha una alternativa possible a una majoria que pugui ser d'esquerres i progressista per la voluntat d'un grup polític.